En Bernat i la trompeta màgica. En Bernat era un nen de 9 anys ple d'energia i curiositat. Un dia, remenant a les golfes de casa, va trobar una vella trompeta dins d'un estoig. No era una trompeta qualsevol. Tenia un color daurat lluent i una forma elegant, com si hagués estat feta per algú molt especial. Potser podria aprendre a tocar-la, va pensar. Però quan va bufar-hi per primera vegada, el so va sortir molt estrany. En Bernat es va posar vermell. Ho va intentar moltes vegades, però no hi havia manera que sonés bé. Llavors, una veueta suau i inesperada va sortir de la trompeta. Encara no em saps fer parlar, però jo t'ajudaré. En Bernat es va espantar i la va deixar caure. La trompeta havia parlat. Estic somiant? Va murmurar, amb els ulls ben oberts. Al principi, en Bernat no volia ni tocar-la, però la veu es va repetir, sempre amb paciència. No et vull fer por. Només vull ajudar-te a descobrir la música que portes dins. A poc, en Bernat va començar a confiar en aquella veu. Era amable, divertida i li feia propostes per millorar. Bufar amb més suavitat, escoltar el silenci, marcar el ritme amb el peu. Cada vegada que practicava, la trompeta brillava una mica. En Bernat va sentir que, per fi, començava a entendre-la. Però també sabia que si volia avançar de veritat, necessitava ajuda de debò. Es va apuntar a l'escola de música del poble. El primer dia d'escola, en Bernat va conèixer la Lia, una nena molt simpàtica que tocava el violí. Tots dos es van caure bé de seguida. Aquesta trompeta sembla antiga, va dir la Lia, mirant-la amb curiositat. Sí, és de la meva família, va respondre en Bernat, dissimulant. Quan els nens van començar a tocar junts a classe, el resultat va ser un desastre. Cada un anava per lliure, ningú seguia el ritme, i la música sonava com un embús de trànsit. En Bernat es frustrava molt. Bufava fort, s'equivocava, i de vegades cridava. Així no hi ha qui toqui. Però, enmig d'aquell embolic, la trompeta li xiuxiuejava trucs, petites ajudes que el guiaven sense que ningú ho notés. I miraculosament, quan ell tocava, tot sonava una mica millor. La Lia va començar a sospitar. Bernat, la teva trompeta fa coses estranyes. Ell va somriure i amb veu baixa li va explicar el secret. Amb el pas de les setmanes, l'orquestra de l'escola millorava. En Bernat ja no s'enfadava tant. Havia après a escoltar, a seguir el ritme dels altres, a esperar el seu torn. La trompeta l'ajudava, però cada cop menys. Ja no li parlava tant, només en moments molt especials. Un dia, mentre practicaven al parc, la Lia es va aturar i va dir: «Saps què? Potser la teva trompeta és màgica, però el que importa és que tu has après a tocar-la amb el cor». En Bernat es va quedar pensatiu. Tenia raó. El que abans li semblava màgia ara era esforç, dedicació i amor per la música. El gran dia havia arribat. El petit auditori de l'escola estava ple de famílies. Tothom esperava amb il·lusió l'actuació de l'orquestra infantil. En Bernat, amb el cor a mil, va respirar profundament i va alçar la trompeta. La música va fluir. Clara, alegre, viva. Tots els nens tocaven junts com si fossin una sola melodia. La trompeta va brillar per últim cop i després es va quedar en silenci. En Bernat ho va entendre. Ja no necessitava la màgia. L'havia portat fins allà, però ara la música era seva. Has de practicar pas a pas amb el cor, amb cada nota, amb cada error, neix la música del teu esforç. Quan el so